La C-37, l'eix diagonal, va atrapar aquest 2016 a la terrible C-55 en el tri rànquing de víctimes mortals a la carretera. En l'informe de sinistralitat presentat per la Generalitat aquesta setmana, aquestes dues carreteres de la Catalunya Central ocupen els llocs 8 i 9 respectivament en la classificació de les 10 carreteres amb més víctimes mortals a Catalunya. Amb dues hi han mort 4 persones l'any 2016. Això vol dir un augment de 3 a la C-37 i una disminució d'una a la c 55 si bé cal destacar que la C37 computa en la seva totalitat pel que marxa de les comarques centrals mentre la C55 pràcticament ens afecta en tot el seu quilometratge en general els accidents de trànsit van cegar la vida de 231 persones a Catalunya el 2016, un 11 i mig per cent menys respecte al 2015 un any especialment negre amb un repunt de la sinistralitat viària en 261 víctimes mortals el pla de seguretat viària dos 2017-2019 fixa com a objectiu reduir les víctimes mortals un 45% respecte al 2010, amb l'horitzó del 50% al 2020, tal com sol·licita la Unió Europea. Amb tot, el conseller ha insistit que es treballa amb la visió zero de les víctimes mortals i ferits greus de cara al 2050. La P7 va ser la carretera amb més víctimes mortals el 2016, amb 21, tot i que 13 de les persones que hi van perdre la vida viatjaven en l'autocar que tornava de València i que es va accidentar a Freginals. La Nacional 2 va cobrar-se la vida de 10 persones, 7 en l'accident de Pont de Molins.